venir a aquesta darrera sessió de l'Escola de Pensament d'aquest curs. Darrera sessió que en parlarem de com trencar, si és que hem de trencar quelcom, la quarta paret amb el Roger Bernat, benvingut, amb l'Alicia Koff. Quan pensàvem en aquesta taula, en Juan Carlos Martel, el director d'aquesta casa, em va recomanar La quarta paret, una novel·la de Chalandon. És una novel·la on dos activistes organitzen una obra de teatre al Beirut en guerra, al Beirut en guerra civil, amb persones de diverses ètnies i de diverses religions. Estan organitzant una obra de teatre que és una Antígona. Aquests dos personatges es pregunten precisament què és la quarta paret. I un d'ells diu: la cuarta pared es la que impide que los actores hagan el amor con el público. L'altre personatge, el narrador, ens diu: això, la quarta pared, el que es una fachada imaginaria que los actores construyen al borde del escenario para reforzar la ilusión. Una muralla que protege su personaje. Para algunos es un remedio contra el pánico escénico. Para otros, la frontera de lo real. Una valla invisible que a veces rompen con una rèplica dirigida a la sala. Per què hem convidat a l'Alicia Koff i al Roger Bernat? En primer lloc, el Roger Bernat, perquè porta molts anys explorant la desteatralització del teatre, no sé si li podem dir així. Per alguns fa teatre participatiu, per altres fa teatre immersiu. En tot cas, posa en crisi una crisi que fa molts anys que estem visquent, que és la crisi de la representació. I l'Alicia Koff, tot i que ve de terrenys diferents, fa una mica això amb les disciplines que explora. La literatura, l'art, el vídeo, la dansa. A través de la hibridació també posa en crisi els compartiments estancs de les categories, de les disciplines. El Roger Bernat volia començar amb un vídeo i crec que en realitat aquesta pregunta de com trenquem la quarta paret ens la podem estalviar molt ràpid perquè en pocs segons veurem una possibilitat de trencar aquesta quarta paret. Sí? Avanti. Dèiem que era com un tutorial per començar la xerrada. Deixem aquí, perquè l'espectacle dura 2 hores i mitja. És, com haureu endevinat, Palermo, Palermo, de Pina Bausch, que es va estrenar a Palermo l'any 1990. I, d'alguna manera, ella ens explica el que porten fent les avantguardes teatrals des del principis del segle XX fins ara, que és intentar trencar aquesta quarta paret. I ella ho fa d'aquesta manera tan literal. Jo, Alicia, vull preguntar, tu has treballat molt la literatura expandida, després veurem amb el Roger si es pot parlar d'un teatre expandit. Quan hi treballes, quan has donat classe, quan has fet laboratoris, quan ho has portat a la pràctica, em parles d'alguns conceptes com mímesi, conflicte i màgia.
No sé si ens pots explicar breument què volen dir cadascun i sobretot què vol dir màgia en una literatura que ha de ser expandida per trencar aquestes parets que la hibridació pot trencar amb els gèneres que aparentment han de ser estancs. Primerament, gràcies a tots per convidar-me, per venir, per poder conèixer el Roger. Amb qui tenia moltes ganes de conversar i m'has fet una pregunta molt llarga, molt complexa i que es pot dir que resum tot un curs meu o un lab meu d'escriptura expandida. Per tant, m'encantaria ser tan extensa, però us estalviaré totes aquelles hores i seré molt concisa. Per a mi, la meva visió de l'escriptura expandida és aquella escriptura que és conscient del medi allà on es mou i que per aquesta consciència del propi medi és capaç de transcendir-lo. Ara ho he dit d'una manera molt abstracta, però ho puc dir més simplement. És a dir, la història de les avantguardes artístiques es pot resumir amb la història de com l'art s'ha acostat a la vida i per tant ha fet aquest salt d'aquesta paret del que en arts visuals eren les parets del museu, del que anomenem White Cube, on estava l'obra, que es va haver d'emancipar de la seva fisicitat amb Duchamp, quan Duchamp va triar el famós urinari per ser la font. Llavors allà l'artista ja es va desvincular de la factura per anar a la idea i el següent pas, totes les avantguardes són com emancipacions que van amb el projecte modern, que és sortir d'aquest White Cube amb l'escultura minimalista als anys 70, quan ja directament les escultures es comencen a emplaçar a l'espai dels camps, Robert Smithson o Jean-Claude, quan emboliquen una illa. Per tant, l'art surt d'aquestes parets. L'escriptura, tot i així, no ha fet el mateix camí. L'escriptura poques vegades, o diguem que durant les avantguardes, d'alguna manera va anar una mica més tard i no es va qüestionar el seu propi medi. O sigui, quan és que l'escriptura s'ha qüestionat per què està dins d'un llibre? Els escriptors, diem, escriuen llibres, però no, els escriptors escriuen textos que estan en un llibre i que el llibre, com el museu, com el teatre, és un espai significant i significador que implica unes dinàmiques i aquestes dinàmiques són la seqüencialitat, espai-temps, però també el fet de que acaba, es tanca el llibre i per tant això vol dir una cosa, això modifica el text, no és el mateix. Si una seqüència espai-temps, per exemple, també és un audiovisual, nosaltres sabem que un audiovisual que acaba no és el mateix que un audiovisual en loop, en videoart. Per tant, tota l'estructura tradicional precisament de la mimesis, que és aquesta divisió aristotèlica, es trenca en una obra en loop. La divisió aristotèlica de les parts de l'obra i per tant d'aquella conclusió o aquella catarsis, aquell conflicte que estructura la narrativa. Per tant, en una escritura expandida o una escritura expandida és aquella que sabent el seu propi cos quin és capaç de transcendir i buscar un altre cos que l'ajudi a acostar-se més a la vida. S'entén? Llavors, el que vol ser l'escriptura expandida o d'allà on ha sortit el meu concepte personal, perquè no ens oblidem que hi ha hagut molts artistes abans que jo que han fet escriptures ambicioses amb una tradició, diguem-ne, avantguardista i sobretot a Catalunya. Jo em considero hereva de la tradició de Joan Brossa. Joan Brossa és el gran exemple d'escriptor expandit cap al teatre, cap a l'objecte, molt conscient de la forma. No només Joan Brossa, després n'hi ha hagut molts més, Casasses, Accidents polipoètics, després hi ha, què més, al territori espanyol la primera persona que a mi em va semblar extremadament conscient de les estructures heretades de la mímesi i enquilosades que s'aplicaven a la novel·la és Agustín Fernández Mallo, quan va fer el seu projecte Nocilla. El projecte Nocilla el que fa és agafar estructures narratives que venen del cine i del videoart, i Fernández Mallo és una persona que es pren molt seriosament l'art contemporani, i agafar totes aquestes estratègies narratives, que podem parlar del muntatge en el muntatge cinematogràfic basat en
amb la intertextualitat, amb altres maneres de muntar la novel·la que no siguin el típic muntatge clàssic narratiu. Això ho incorpora per exemple, a Nocilla Dream, i allà el que ha fet és agafar, sent conscient d'unes formes tradicionals, agafar unes formes que venen d'un altre medi i trencar la forma. Això ho fa, per tant, això ho fa Escriptura expandida. Escriptura expandida no és anem a posar imatges als textos, no. Escriptura expandida no és surto del llibre i dic el text a l'aire, no. Escriptura expandida és què puc fer per sent conscient del lloc i de la forma en què es mou el meu text, ampliar-lo cap a una altra forma, incorporant segurament estratègies d'altres arts que creïn una cosa nova que sigui més ajustada al que jo vull dir. I aquí també és quan intervé la màgia. Òbviament, sense màgia no trobarem l'expansió que cada un vol fer en la seva obra. I màgia són moltes coses, no? Màgia és èpica, màgia és allò dionisíac, màgia és el joc, i al final en tota obra d'art hi ha d'haver joc, no? I això no ho dic jo, això ho deia Bolaño, a 2666, però podríem estar-hi tots d'acord. Per tant, crec que he respost a la teva pregunta. Us he fet una extremada compressió d'alguns laboratoris meus, però espero que hagi quedat clar. Una cosa semblant deia Paco Zarzoso, que és un dramaturg que jo admiro molt, que deia que tota dramatúrgia havia de tenir precisió, consciència i misteri. Per això preguntava també per la màgia, però aquí ja comencem a veure vincles, perquè en Roger Bernat parla de la màgia, però li interessa més la màgia negra. No sé si en alguna entrevista has dit alguna cosa així. Jo crec que et referies a Durkheim i a aquesta idea de l'efervescència col·lectiva. Ara l'Alicia ens parlava del cos, però tu has parlat de què passa quan un col·lectiu en una situació concreta es fa cos. És aquesta efervescència col·lectiva, i no sé si per aquí anava aquesta màgia negra, que té a veure amb treure de l'altar i té a veure amb la idea de joc, la diferència entre ritual i joc, que també hi has reflexionat, treure de l'altar al teatre i fer-ne fins i tot una profanació, has dit en algun moment, no? Quina és aquesta màgia negra? Bueno, ara que parles del cos, és divertit perquè potser una de les característiques més clares de la modernitat teatral o d'arts visuals és que la modernitat crida el cos de l'espectador. Fa el que en la justícia diem l'habeas corpus, no? Demana que l'espectador es faci present. Si no és present, no hi ha obra. I d'alguna manera això genera una problemàtica perquè s'estableix com un vincle entre espectador i escenari, un vincle que és, jo diria que és impossible, perquè d'alguna manera jo diria que la quarta paret neix amb l'espectador. Quan neix l'espectador al segle XVII-XVIII, neix la quarta paret. I jo podria dir que és pràcticament l'espectador que posa les totxanes una sobre l'altra per separar-se de l'escenari. Per què? Probablement perquè l'espectador esdevé Déu. Sou allò que qualsevol artista desitja més que res. I no debades els talons de boca de molts teatres del barroc tenen pintat un cel amb angelet i tot això. Realment estem de cara a la divinitat. La quarta paret separa el que és el terrenal del que és el celestial. Jo encara no tinc clar on és el cel, si està d'aquella banda o està d'aquesta. I aquí és on hi ha un conflicte. Vam haver de matar Déu per imaginar-nos la possibilitat de viure de manera autònoma com a éssers humans. I hem hagut d'imaginar-nos a trencar la quarta paret per convertir-nos a nosaltres en actors. Però, clar, convertir-se en actor genera... És un preu molt alt que s'ha de pagar. Acceptar, incorporar, decidir ser obra d'art.
Ostres, som obres d'art. I això és el que crec que prové d'aquesta histèria que tots patim en quant que artistes, que és creure que l'espectador té la resposta. I per això sempre estan totes les meves obres, les seves novel·les, i allà on vagis jo tinc la sensació que és això, que tens la sensació que les obres t'agafen per la pitrera i t'intenten sacsejar amb aquesta idea una mica masclista d'imaginar que l'espectador és una dona que dorm i que si no la sacseges no farà l'amor amb tu. Però, clar, imaginar un teatre en el que l'escenari és mascle i la platea és femella, tinc la sensació que dibuixa un teatre binari del que ens hem de desfer ja. Clar, Roger, aquí jo tinc moltes coses a dir. Aviam, un moment. Des de quan... Jo, clar, vinc d'un altre àmbit, per això aquesta idea ja de que l'espectador és algú que dorm... Jo mai a la vida, com a persona que ve de les arts visuals, que són molt entotsolades, que estàs tancat pintant lo teu, clar, evidentment tens una exposició un dia, però ni tu hi ets, o sigui que el cos està molt lluny de l'artista visual molt sovint, i la figura de l'artista visual com a tal, la figura pública, tu poses el nom d'un artista visual i et sortiran totes les obres. Això del personalisme que té l'escriptor o l'actor no hi és. Per tant, és interessant veure aquest punt de vista, però jo et diria tot el contrari. Per mi, ser artista és sobretot aquell viatge que jo he fet molt endins i molt al límit d'una qüestió per descobrir aquella cosa que només renovant el llenguatge puc dir i que em posa en risc, i que perquè és una veritat artística, no real, no objectiva, però desvela alguna cosa del món, l'escriptor com a persona desperta i intel·ligent reconeixerà. Per tant, jo no tinc que despertar ningú. Jo com a molt puc seduir i puc ballar amb l'espectador, però no el puc despertar. L'únic que puc fer és haver trobat aquella cosa que estava tan endins que de cop l'espectador recorda d'alguna manera. Com li porto un record d'una cosa que ell volia dir i no sabia com dir. I jo m'he arriscat perquè es pugui dir, saps? No és algo que jo li ensenyo, és algo que com a molt li recordo amb un llenguatge nou. Per posar-te una altra perspectiva. En tot cas, jo crec que en Roger feia aquesta crítica, no? Sí, òbviament. Jo crec que és interessant en aquest sentit. El binarisme també aquí tenim molt a parlar. Aquí traurem una altra època amb unes futures preguntes. Però crec que podem parlar de la diferència entre espectador i jugador. Per això preguntava quina és la diferència. Tu rebutges una mica aquesta idea del teatre com a ritual. Hi ha molts pensadors que ara han lamentat la manca de rituals durant la pandèmia, perquè el Chul Han deia el fi dels rituals, i tu reivindiques més la idea de joc, no? Quina diferència hi ha entre ritual i joc per tu? Precisament cites un filòsof bàsicament pollós. Aviam, això també ho volem saber. No, vull dir que si estem aquí és precisament perquè el teatre va ser capaç de separar-se del ritual. Vivim en un món que basa la seva fesomia en la Grècia clàssica, en la que van separar la ritualitat, la teatralitat, de política. I vam entendre que són tres mons que no s'han d'ajuntar, perquè quan s'ajunta ja sabem el que passa. Cremem milions de persones. Quan les idees polítiques esdevenen un ritual, esdevenen una escenificació, la cosa acostuma a acabar molt malament. Llavors, no, el ritual, fora. Podem entendre que aquí s'estableixen algun tipus de litúrgies d'ordre civil, moltes vegades i dramàticament consensuals, perquè tinc la sensació que una trobada com aquesta normalment acaba sent una litúrgia civil, perquè el que venim aquí a fer és a fer cultura i a donar-nos els uns als altres passaports d'urbanitat,
Vosaltres podreu dir que heu anat a una xerrada d'Escola del Pensament, cosa que queda fantàstica en aquesta ciutat, i jo podria dir que he parlat d'aquestes coses de la Marina i l'Albert, que queda fantàstic. Vull dir, és una manera de posar-se medalles. Però per què? Perquè tots hem acceptat que aquest tipus de trobada és una trobada respectable. No, és molt interessant perquè és O sigui que sí que estem bordejant la ritualitat. Qui va a església ningú li posarà problemes, és a dir, forma part de la teva fe. Però és que venir a l'escola de pensament cada cop s'assembla més a l'església. Ningú et dirà, però què fas? Estàs boig, què dius? No, home, no, anar a sentir l'Albert Lledó, l'Alicia Confro Roger Bernat, això és una cosa molt seriosa. Molt. No, és interessant que entres per un lloc que jo crec que obre una pregunta, i és la pregunta de si des de l'art, des de l'escriptura, des de, no sé si el teatre, però sí des de l'escena, hem de convocar el consens o tot el contrari, el dissens. I en això, Alicia, et volia preguntar com treballes la idea de recepció, perquè al final parlar de quarta paret vol dir això. Tu treus un llibre, Germà de gel, que en realitat ve d'un procés molt llarg, ve d'una metàfora que ja havies treballat des d'altres disciplines, com Àrtic-Antàrtic. Tu desenvolupes aquesta metàfora, té un èxit molt important, que no és el primer llibre, però molta gent creu que és el teu primer llibre. Quina és la recepció per la propera escriptura? O sigui, tu vols desobeir al públic, als teus lectors? El Mallorca, quan va venir aquí, ell deia que el que calia fer algú que escriu teatre és desobeir al públic. No sé com veus aquesta recepció, aquest diàleg futur, perquè quan un està escrivint, en realitat s'està dirigint a un lector que potser passaran 2, 3, 4 anys fins que un llegeixi. No sé en quin lector penses. Primerament, aquí hi ha moltes preguntes de nou amb el que dius, però m'agradaria enllaçar amb el que deia el Roger de la litúrgia en el món de la cultura. I crec que hi ha com diferents nivells. Una cosa és el pensament i l'altra en el món de l'art, per exemple, ja fa molt que els artistes de performance s'han convertit en els nous màrtirs. El gran exemple és la Marina Abramovic, que la gent va veure el MoMA com realment plorant, veient-la a la taula sentada. La seva única acció és estar sentada en una taula i la cua és quilomètrica i dura setmanes per veure a la gran artista que ha sigut capaç d'incorporar o representar en el seu cos un dolor col·lectiu i alhora ser-ne la sanadora a través de l'art. Per tant, l'art té un poder molt gran de ritualització i d'alguna manera, en el cas de les arts visuals performàtiques, el que s'ha fet és convertir el ketchup de l'escenari en sang de veritat. I aquí és quan accions com les de la Yoko Ono o l'Abramovic el que fan és dir, et dono a tu el permís, et poso aquí uns ganivets, jo estic aquí, talla el que vulguis. Per exemple, la Yoko Ono va fer una acció que eren tisores i jo aquí, com si vosaltres us donés unes tisores, podeu tallar el que vulgueu. I la gent comença a tallar-li un trosset d'aquí, un trosset d'allà, fins que sempre ve al cap de 6, 7, 10 persones una mica més atrevit que li talla la tira del sostén i al final ella acaba nua. Això és una representació de certes dinàmiques socials patriarcals, perquè clar, evidentment va ser un home qui li va començar a tallar les parts més vulnerables de la roba més íntimes i els altres van continuar. Estem representant les dinàmiques socials o estem presentant les dinàmiques socials? Aquest és el tall realment de la quarta paret que fan les artistes, en aquest cas Fluxus, la Yoko Ono, però accions molt similars de posar-se en una situació vulnerable en la qual l'espectador podia realment vulnerar el cos de la dona. Això ho va fer l'Abramovic, i ara són ja les màrtirs de cert moviment, màrtirs en el sentit de com es rep l'obra, no que ho siguin realment. I amb això enllaço amb el que deia el Roger, i pel que fa al que em deies tu, hi ha una qüestió en relació a l'espectador i aquesta possible quarta paret, que en aquest cas, tal com tu l'emmarques a la teva pregunta, seria l'horitzó d'expectatives. Quan jo, com a artista visual, que té un àmbit de recepció en el públic relativament petit i elitista,
Un artista que fa Sala d'Art Jove, que fa concurs Miquel Casablancas, que fa el circuit d'artistes conceptuals de Barcelona, solen ser artistes amb una trajectòria molt sèria, però no arriben al gran públic per molt que estiguin triomfant inclús a nivell internacional. Jo vaig ser molt conscient de com funcionava aquest circuit i sabia perfectament que si volia trencar la quarta paret d'arribar a un públic més ampli, i no perquè volgués arribar a un públic més ampli, sinó perquè jo no en tenia prou a ser un artista, diguem, de galeria, per gent refinada, que entén l'art conceptual, sinó que jo volia mostrar la tramoia que hi ha darrere de tot un projecte artístic, és a dir, la història vital, les dificultats, en el meu cas tot un entramat familiar que provoca una sèrie de conseqüències i que jo relato en clau d'autoficció. Per tant, tot aquest entramat, la tramoia de l'artista, era el que jo volia ensenyar i el que em feia ràbia que no s'ensenyés, perquè per mi el més interessant d'un artista molt sovint és la persona, és el trajecte vital, no només l'obra. I tenia la sensació que en les arts conceptuals hi havia un pànic absolut a mostrar la primera persona, tot eren obres molt minimalistes, molt intel·ligents, amb cert beats que diuen en alemany, però que al final l'artista quedava darrere com si ell fos un ésser totalment desvinculat de la biografia més mundana que tenim tots. I en aquest sentit, per mi, jo sabia que la novel·la era una forma d'art que em permetia tractar totes aquestes qüestions. La novel·la, com sabeu, és una forma extremadament plàstica de literatura perquè és capaç d'engolir molts gèneres, és a dir, una novel·la pot ser semi-assagística, pot ser entre biogràfica i no biogràfica, pot ser totalment ficció, pot ser mil coses, la novel·la, i per això m'interessa molt com a format, però sempre hi ha un consens, és a dir, un horitzó d'expectatives en relació a una novel·la, que és que allà hi ha el moviment vital d'un o diversos personatges d'un lloc a l'altre. És a dir, hi ha un moviment narratiu i per tant hi ha una història més o menys tradicional, més o menys oberta, més o menys tancada, però és com aquest canvi de perspectiva intern que fa un o diversos personatges i que al fi i al cap és una història. Llavors això és el que jo vaig voler englobar, és a dir, tot un cicle artístic, vaig voler mostrar la tramoia i ho vaig muntar d'una manera molt seguint aquests preceptes de Nocilla Dream, de muntatge a la russa, és a dir, muntatge en paral·lel entre el projecte artístic i la biografia i anava intercalant, i això jo sabia que és una recepció fora de l'horitzó d'expectatives d'un artista visual que és relativament elitista, era portar-ho a un concurs de literatura i per tant saltar-me tots aquells mecanismes institucionals de validació que eren la crítica d'art que sabia que farien que aquell diguem, plec de fulls passés absolutament desapercebut en una galeria i no fos llegit i probablement el crític d'art de torn en parlés però no l'hagués ni tampoc llegit a un entorn on seria exclusivament llegit. I vaig tenir la sort o el que fos de que va guanyar i allà vaig saltar a un altre horitzó d'expectatives nou, a un altre nou món que era el món de la premsa. I jo vaig descobrir que, evidentment, vaig passar una selecció que era de criteri absolutament literari davant d'un jurat que no em coneixia de res perquè jo ni tan sols estava en els cercles literaris, tot i que vaig estudiar literatura i em prenc molt seriosament la tradició literària, però no em coneixia ningú, vaig sortir allà i de cop vaig descobrir que a part d'aquest límit que posa el concurs mateix com a salt a aquest nou àmbit, hi havia com la figura de l'escriptor com a constructe mediàtic absolutament, que és l'escriptor qui el fa. Sincerament, a part de publicar un llibre, el fa la premsa i les entrevistes a la premsa i les sortides a la televisió, etc. Això ha sigut com una altra pantalla que he passat i que he hagut d'aprendre com funcionava. I no ho menystinc en absolut, perquè és molt important que per arribar al gran públic ja hi ha una mediació, però el que pot fer això és confondre't en el que tu busques. I de nou és el que espera ara la indústria editorial o
els espectadors és que jo ara, com que he escrit una novel·la, escrigui una altra novel·la i una altra novel·la i cada 2 anys escrigui una altra novel·la. I això és el que, evidentment, si volgués, potser podria fer, però per mi la qüestió és sempre preguntar, és això realment el que com a persona et fa créixer? I és una pregunta que pot semblar molt simple, però jo crec que quan fem coses, els artistes no ens hem de plantejar no només el que volem explicar, sinó el fet de com ho expliquem, quina vida ens porta a tenir. I jo vaig descobrir que l'escriptura, que per mi és una cosa vital absolutament, si es converteix en un ofici de ple de tot el temps, com passa d'altres escriptores, que després en parlarem, pot ser una cosa molt entotsolada i que et fa caure en unes dinàmiques molt d'individualisme, de repetir altra vegada les mateixes històries, i en el meu cas jo he decidit col·laborar amb altres artistes i passar a nous medis, i amb això després en parlarem, he incorporat coses de dansa, he estat investigant altres àmbits entre la dansa, moltes qüestions performàtiques i cinema, i ara estic fent obres que segueixo exposant, i ara l'últim que estic fent és una pel·lícula en format cine, curt, i abans ja he fet un vídeo, etc. Vull dir que perquè hagis fet un llibre, jo crec que no vol dir que cada 2 anys has de treure un llibre, i que perquè hagi tingut cert èxit mediàtic no crec. És fàcil voler-ho altra vegada, però s'ha d'anar amb cura amb aquests horitzons d'expectatives que poden esdevenir parets per la teva obra. Parlem d'això en la teva obra, Roger, de la recepció, com pot esdevenir una quarta paret, i segueix una mica amb la pregunta, recollint el fil de l'Alícia, sobre recepció, la pregunta sobre si és un teatre participatiu o immersiu. En algun moment has dit que potser sí que és participatiu, però no com als anys 70, on el públic pensava que anava al teatre a desinhibir-se, i en el teu cas és el contrari. En alguna entrevista molt divertida deies que no vinguin descalços i amb ropa de fer esport, que el meu teatre no ve d'això. No sé com t'has trobat aquesta recepció. Ostres, ja no és que vaig a l'Escola de Pensament, que vaig a veure una obra del Roger Bernat, què em farà fer? Mira, això que preguntes ve una mica a tom del que deia l'Alícia, no? Marina Abramovic, Yoko Ono... Potser és més pervers el que passa a la performance de l'Abramovic i de Yoko Ono, perquè elles arriben a un espai expositiu i s'exposen amb tota la significació que té aquesta paraula, i passa el que només podia passar. I després d'això esdevé un escàndol. Però com és possible que esdevingui un escàndol que passi allò que havia de passar? Per què havia de passar? Perquè si no havia de passar, el que estava passant era que aquestes dues artistes pressuposaven que vivim en un món on l'ésser humà no té una segona cara, no té una altra cara. Tots sabem, sense anar més lluny, la nostra sexualitat es construeix perquè tenim una altra cara. Llavors, pretendre de manera una mica naïf arribar a un espai expositiu, a exposar-se i després escandalitzar-se pel fet que hagi passat allò que havia de passar, una de dos, o et demostra que ets naïf, o la segona, em sembla més interessant, que ets una persona perversa. Perquè has utilitzat en el teu favor allò que està socialment prohibit. A mi em sembla més interessant plantejar-ho d'aquesta manera. Però per això ens hem d'allunyar una mica d'aquesta visió una mica, des del meu punt de vista, banal del que van ser les segones avantguardes als anys 60-70, que és pensar que apuntaven cap a una utopia, com que era possible imaginar un món en el que tu et poses a una sala d'exposicions amb ganivets i tisores allà al davant i la gent et farà una permanent. Això dibuixa una utopia que no és operativa. Llavors, si plantegem que aquesta terminologia és equivocada, potser podríem
introduir la terminologia de l'atòpia, que és on crec que opera bé el joc. Que no és quan tots juguem, quan érem nens, o si encara teniu l'oportunitat de jugar ara que sou adults, tots entenem que aquest és un món on no volem quedar-nos a viure. El joc està bé perquè comença i acaba. El teatre està bé perquè comença i acaba. Entenem que no és el lloc utòpic en el que volem arribar. Com moltes vegades sembla que moltes companyies que veiem el teatre lliure ens vulguin portar, no? Ensenyar-nos que ja és possible un món millor. A mi em sembla molt més interessant plantejar que hi ha un món diferent. Un món diferent on ens podem instal·lar, que és el món del joc, que és el món del teatre, que es regeix per altres normes, per altres servituds i que ens permeten adonar-nos de les normes i servituds en les que estem tots immersos en aquest joc absurd que és haver-se trobat en aquest planeta. Bueno, això que has dit em sembla superinteressant, però al final no deixa de posar de manifest que aquestes dues artistes, que no les defenso ni les no defenso, simplement són un exemple de que elles no representen, sinó que presenten dinàmiques socials i que el diàleg que estem creant, o sigui, forma part de la seva obra, perquè en cap moment elles crec que pensessin que no passaria res. És a dir, com tu molt bé has dit, elles creen el panorama perquè passi això, però d'aquí a dir que, o sigui, no sé si és pervers o no, en el sentit que sembla allò de que com llevava minifalda se lo buscó, no? Que és com, bueno, aquí entraríem en tot aquest diàleg de si ha de passar o no ha de passar el que va passar. Òbviament elles sabien què podia passar, no? Però és interessant aquesta qüestió perquè jo crec que sí que, com tu molt bé dius, hi ha quelcom, pot ser a vegades, o en aquelles vanguardes, de moralista, més que naïf, jo crec com certa asèpsia moralista hi havia en cert tipus d'art contemporani i fins i tot després la paraula en català no em surt, però en cert art contemporani molt conceptual hi havia com certa mojigateria, com certa qüestió que sembla que no hi entrés res més que aquell minimalisme tan desinfectat, i la qüestió de la crítica social, els messianismes, que en el fons no deixen d'amagar això que tu dius. I en canvi el teatre des del joc, des d'anem a representar totes aquestes coses, d'alguna manera escapa a aquest moralisme. Tot i així jo crec que és molt interessant que elles presentessin i ja no representessin aquestes dinàmiques socials en el context cultural que estàvem visquent. Un puritanisme que hi va haver durant tota aquella època, però és veritat que presenten, però jo us vull, perquè l'Escola del Pensament porta un subtítol sempre que és Espai, Lloc i Temps, ho presenten en un temps, en un lloc i un espai determinat. Per tant, quan dèiem, home, és que es fa teatre al teatre, home, al Congrés dels Diputats es fa teatre, el Roger Bernat ho sap perfectament, als judicis es fa en teatre, de fet has portat a judici a Hamlet. Vull dir, de fet vas estudiar arquitectura, vas fer de constructor abans de ser arquitecte. No sé com treballeu l'arquitectura dels vostres projectes pensant en això, espai, lloc i temps. No sé si vol parlar un arquitecte frustrat primer. Totalment, molt frustrat. Bueno, ho deia un rus de principis del segle XX, vivim en una teatrocràcia i el poder sempre s'expressa per mitjà d'artefactes teatrals. El que un es planteja, i que jo crec que és la gran pregunta que ens fem tots avui en dia, és l'escenari, aquesta disposició encara representa el món en el que vivim. Clar, el poder avui en dia ja no representa en un teatre, representa els mitjans de comunicació, les xarxes socials, és aquí on realment passa tot. Nosaltres hem quedat en un costat, però potser sí que coneixem millor que ningú quina és la tramoia que ho fa servir el poder per objectivar-se, per representar-se. Llavors,
En el meu cas, això em planteja la difícil qüestió de dir, hòstia, clar, seria més maco fer teatre normal. Seria més maco perquè imagina un món que és molt més senzill. Aquí es representa un món i nosaltres no formem part d'aquest món i el mirem i oh, que maco. Però, ostres, intentar simplificar el teatre és una manera de també simplificar la realitat. La realitat és molt més complexa que això. Vivim en un món en el que el poder ja no està situat en un lloc des del que nosaltres tenim la visibilitat total. Nosaltres formem part d'aquest poder d'una manera o una altra. O sigui que toca embrutar-se les mans i fer un teatre que utilitzi les mateixes eines del poder. Per tant, molt menys subjectiu en aquest sentit, que tu parlaves d'una obra que es feia des d'un jo. Jo no faig un treball des d'un jo. Jo realment intento convertir-me en ventríloc del poder. Ficar-me dintre del cos del poder i utilitzar la seva veu per treballar, per fer espectacles amb el públic. És una eina d'exploració també, no? Són exploracions en direccions diferents. Ara, no crec que el jo estigui fora d'aquestes dinàmiques, és a dir, quan jo treballo el jo soc conscient que el meu jo ara mateix té unes quantes apps aquí que són perfectament els mecanismes del poder i que la meva subjectivitat està atrevessada absolutament per tota una sèrie de mecanismes i col·lectivitats i que jo ara mateix puc ser ventríloca sense saber-ho d'una sèrie d'autors, idees i persones que m'influeixen. Per tant, la qüestió de des d'on treballes sempre és molt problemàtica i juganera i divertida de què és treballar des del jo. Jo treballo des d'una perspectiva, això sí. És a dir, una perspectiva situada, anem ara a ser d'alguna manera un missatger de Donna Haraway, no? És a dir, jo situo la meva perspectiva des d'un punt de vista biogràfic com a dona blanca de classe mitja, de família més o menys precaritzada en el seu moment, etc. I això no em dona cap passaport de bona persona, ni de mala persona, ni portadora de la veritat, sinó simplement perquè situeu que des d'aquest lloc i atrevessada per aquestes dinàmiques puc dir aquesta sèrie de coses i que, a més, intentaré convertir-me en tants éssers possibles com sigui possible dins d'aquest jo. Saps? Però aquest jo té aquí 4 apps i una és Instagram i aquest Instagram funciona dins els mecanismes de poder i per tant Facebook forma part de la meva subjectivitat ara mateix. Per tant, vull dir que hem de problematitzar també aquest jo. No sé quin és l'espai en el teu treball, Roger, de la incertesa, perquè sí que crees un espai, un lloc i un temps on hi ha consignes, però poden passar, no sé si qualsevol cosa, però poden passar coses que no has previst. No sé quin és aquest espai i com el treballes, com el modules, fins a quin punt et serveix pel que vols preguntar, no volia dir explicar ni narrar, sinó preguntar, compartir preguntes. Quin és el grau d'incertesa i si et fa més patir o tu passes pipa amb la incertesa que crees? Fa patir, però si no hi ha dolor no hi ha plaer. Vaig fer un projecte l'any 2014 a Santiago de Chile que es tractava de portar una reproducció del Palacio de la Moneda, allà on està el despatx del president de la nació, des del Palacio de la Moneda fins al barri amb la renda per càpita més baixa de tot Santiago de Chile, que quedava a 6 quilòmetres de distància. I jo anava amb el Chalo Toloza i el Juan Navarro, eren només 3 persones, i el palau aquest, la reproducció aquesta, pesava uns 100 quilos. I al principi estaven tots estressats, pesarà massa, la gent no ho podrà portar, són 6 quilòmetres, fot un sol de l'hòstia i tal. I va aparèixer una noia per allà i va dir: si no pesa, no interessa. I ja està. I jo ho vaig entendre, va quedar així, el bitxarraco pesava 100 quilos
i s'havia de patir, patir o ser molta gent. Afortunadament, al final vam ser molta gent i va arribar fins al barri de la Legua. Per mi aquell projecte no tenia sentit si no era possible que la maqueta quedés tirada en un carrer de Santiago de Chile. I jo crec que és el que comparteixo amb el públic. Tinc la sensació que quan el públic ve a veure un espectacle que he fet jo, té la consciència que no hi haurà cap espectacle si no ens arromanguem tots. I això genera una tensió que no té res a veure amb la catarsi, que no té res a veure amb el divertiment, perquè patim, perquè tots patim, perquè això pot acabar malament. Però tots ho volem veure al final de l'espectacle. I tinc la sensació que en aquest patiment compartit és el que d'alguna manera compartim vivint, no? Que és aquesta cosa de no és divertit. Però, bueno, si ho acceptes, pots viure amb un cert goig. Molt bé. No fem patir més al públic, que en realitat són jugadors, no són públic, són còmplices, i podeu agafar la paraula per preguntar, per reflexionar, per el que vulgueu, I si no, fem una performance de silenci de 30 minuts, que serà, no sé vosaltres, però a mi em farà patir. Al final quedarà clar que tots hem vingut aquí per gaudir de l'aire condicionat. I que la resta era una excusa. Sí, comencem per aquí. Crec que els companys li passaran un micro. Sí? Hi ha micro? No veig res jo des d'aquí, Doncs mentre van a buscar un micro, si vols, pots començar a fer la pregunta, Vale, sí, jo crec que l'escoltarem bé. Ell té una veu forta. Això també forma part de la incertesa del teatre. He de dir que m'ha cridat l'atenció la naturalesa... Per aquí el company, És per aquí, aquest senyor. La naturalesa masoquista de la teva concepció del Gaudí. Molt interessant, prenc nota. Manuel. Hola, gràcies per les vostres intervencions. I simplement em preguntava, no conec l'origen d'aquest concepte concret, si té una data de naixement, si hi ha un moment concret que algú ho teoritza, però el que em pregunto és si segueix vigent. És a dir, si en el nostre món, amb internet, amb tot el món virtual, etc., podem parlar encara d'una quarta paret o hauríem de parlar d'una cinquena paret o sisena paret, en fi. Podríem parlar de la dimensió virtual en la que tots estem i que és com una altra realitat que ja no és aquella realitat virtual sinó que té un poder absolutament performatiu en les nostres vides i la mediació que provoca és real, ja no és una... les interfícies són absolutament actants en la nostra vida, no són una dimensió paral·lela, sinó que ens constitueixen ja inclús en la nostra subjectivitat i com ens expressem i ens relacionem. Per tant, és molt bon comentari el que fas, en el sentit que segurament ara ja més que quarta paret hauríem de parlar de com ens travessa la dimensió virtual. No sé què pensa el Roger d'això. Jo penso que la quarta paret va desaparèixer al segle XVIII. Tan enrere. Vull dir que no cal Facebook ni aquestes coses. Vull dir, tots tenim al cap l'obra de Caspar David Friedrich, no? Tots aquells personatges davant de la immensitat del paisatge. El mateix Kleist va escriure que veure aquell quadre, el monjo davant del mar, era com mirar el quadre i haver perdut les parpelles. Per mi em sembla la millor manera de definir el teatre immersiu.
la millor manera de definir la sensació que tenim quan estem utilitzant xarxes socials. Però a partir de Friedrich i Kleist, la deconstrucció de la quarta paret ha sigut constant i contínua. Una de les discussions interessants durant la pandèmia, no?, era si existia o no existia el teatre, si el teatre amb vídeos, si les pantalles, si tot això era teatre o no era teatre. I per tant, clar, aquí, de sobte, algú està plantejant que si no hi ha una persona, un públic o tal, no hi ha teatre. I en canvi altres diuen no, però si les pantalles també són teatre i ara els teatres faran teatre en pantalla perquè hi ha un altre teatre que es fa en pantalla però que no necessita un públic que estigui present en el mateix lloc on es fa l'enregistrament, etc. I per tant, aquí entrem en una dimensió... Oblida't d'això, és a dir, el teatre que hem tingut aquests 2 últims anys ha sigut el teatre de la pandèmia. Hem fet un teatre tots, només cal veure-us. Esteu aquí, però dándolo todo. Amb el gelecito aquí, i quan sortiu us rentareu les mans. És a dir, tots hem acceptat fer un pedazo d'obra de teatre que ja vam tenir el gran teatre de la seguretat després de l'enfonsament de les Torres Gemeles, que cada cop que puges a un avió no pots portar la teva aigüeta perquè és superperillós, que t'has de pràcticament despullar davant del segurata de torn, i ara hem redoblat el teatre amb el teatre de la pandèmia. I espera't, és a dir, el teatre que fan al Teatre Lliure, això és igual, si ho mirem per vídeo o ho veiem aquí, és igual, si el teatre el portem incorporat, el tenim aquí. Som un pedazo de companyia de teatre acceptant sense cap mena de problema les directrius del senyor director. I tots entenem que era necessari. Però, hòstia, ho hem fet molt bé. És a dir, allò de saldremos adelante era quasi els missatges del director de teatre quan estàs aquí, que els actors estan pujant i baixant del lavabo perquè no s'aguanten i el director els diu, vinga, va, ho aconseguirem, força. Era exactament el mateix. És a dir, la teatralització de la nostra vida és imparable. L'únic que el Teatre Lliure té la fortuna de poder reflexionar i fer-vos a vosaltres partíceps d'una cosa que ha esdevingut inevitable. Que veiem el ritme del director. No sé si hi ha alguna intervenció més. La veritat és que això dona per molt, No sé si és el mateix l'escenificació que el simulacre. Aquí podem inaugurar una pregunta. En tot cas, una de les sèries que millor van funcionar abans de la pandèmia era Black Mirror, i si no m'equivoco, això ve d'un vers de Shakespeare. Per tant, era una reinterpretació, com a mínim, de la quarta paret. I la postteatralitat qui l'inaugura realment és Rajoy, la pantalla de Rajoy. Ens feia tots molta gràcia, tots reien molt, però quan va arribar la pandèmia, tu eres periodista, només podies dirigir una pregunta, responien com volien i no podies repreguntar. Això més que teatralitat crec que era simulacre, era un simulacre d'una conversa. Jo crec que hi haurà més intervencions, segur. Podeu reflexionar també, podeu preguntar, podeu fer el que vulgueu. Podeu fer el que vulgueu, menys quedar-vos callats. Exacte. Sí, tenim per aquí. Hola, una consulta, Roger. Abans has dit una cosa molt interessant, que he trobat molt interessant, que és que has dit que la quarta paret neix en el moment en què neix l'espectador. Però has datat el naixement de l'espectador al segle XVI o XVII, has dit. Per què? Ho demostra molt bé Auerbach en un text de l'any 33 en què ell agafa el teatre del segle XVII a França i comença a veure com Corneille i els seus companys comencen a utilitzar la paraula públic
utilitzar la paraula públic. I una mica després, però cosa de 10 anys més tard, Molière ja es pren la llibertat de començar a no fer teatre pel rei i fer teatre per una nova entitat que es diu públic. I és en el mateix moment en el que el rei sol passa d'estar al centre de l'escenari a posar-se a un costat i s'instaura el teatre amb dos vessants, no? Platea, escenari. Però és que en el text d'Auerbach està superclar. Vas veient com una entitat que no existia va agafant cos. Sou jo que diu que la quarta paret neix en aquell moment. Aquí sí que jo m'aventuro i no t'ho puc demostrar. Però tinc la sensació que des del moment que s'estableix una distància entre el rei i l'escenari, obligatòriament hi ha una cesura i hi ha una necessitat de construir alguna cosa que posi a cada actor en el seu lloc. Bueno, i la tragèdia grega, suposo que també hi havia la noció d'espectador, no? Òbviament. Però la tragèdia grega era més una cosa que la gent no anava a veure perquè volia. S'havia de fer, era com una festivitat religiosa, era una cosa que la gent hi anava i el que no podia pagar l'entrada se li pagava. Realment l'espectador de la tragèdia grega se sentia un actor d'aquell espectacle. Formava part, és a dir, no era una cosa religiosa, però venia molt clarament dels rituals de sacrifici del boc, no? Jo tinc la sensació que aquesta manera d'entendre el públic, que el naixement del públic neix amb la modernitat. I una altra pregunta en relació al que deies, si no té alguna pregunta molt urgent, és quan tu parles d'una cosa molt delicada, que és quan la ficcionalització de la realitat, teatralització o simulacre en relació a alguna tan delicat com la pandèmia, que no ens oblidem, ha mort molta gent. He trobat interessant el comentari, tot i que potser algú que hagi tingut víctimes de la pandèmia a la família no trobarà malament que hi hagués una sèrie de rituals de neteja, perquè ja sabem que en molta part són innecessaris, igual que les proves de les aigüetes en l'aeroport, però si ho fem amb una escala molt multitudinària, això pot estalviar moltes morts. Per tant, tampoc és no s'ha de banalitzar. Però hi ha una cosa que sí que m'interessa molt amb el que dius, que és aquesta qüestió de ficcionalització del real, que per mi és quan, per exemple, anem a tenir experiències per poder-les publicar a les xarxes socials, o fins i tot hi ha gent que mor fent-se un selfie, el típic selfie del precipici, i cau al precipici. Això sí que em sembla com ja l'última perversió de ficcionalització del real, que és vaig a incorporar a la meva vida, a fer real una experiència que només existeix al món virtual. I allò esdevé realitat. Per què? Perquè ho he vist a les xarxes i per tant vull performar, inclús incorporar i ser físicament com aquelles persones que només existeixen a les xarxes perquè s'han posat 3 filtres. I vas tu i et fas una sèrie d'operacions estètiques per semblar aquelles persones que potser només porten un filtre virtual. Això crec que encara és diguem com el mitjó que gira la quarta paret, d'alguna manera. No sé què en penses tu. Bueno, quan parlàvem d'aquesta teatrocràcia que deia Levrinov, el problema és adonar-se'n que ara vivim en un règim en el que el poder ja no necessita espais sòlids i inamovibles, sinó que el poder viu de l'aconteixement. I nosaltres hem incorporat en la nostra manera de fer aquesta necessitat contínua de moviment i aconteixement. Estem en una societat que està permanentment mobilitzada. És com si estiguéssim en una societat en guerra, no? Mobilització total. En qualsevol hora, a qualsevol moment, a mi em passa. Jo el primer que faig quan em desperto pel matí és encendre el mòbil i veure quins whatsapps, i llegir el diari i tal. I tinc la sensació que aquesta mobilització total és una cosa que des del teatre se'ns fa difícil d'entendre i de respondre, perquè és
aquesta teatralització de la que parles és una teatralització en tots els sentits i a totes hores. És com allò que Foucault deia el biopoder arribat a l'extrem, en el qual ja aquest biopoder no només és autopunitiu o institucional, sinó que ja s'ha emancipat en les xarxes, en una sèrie de dinàmiques que jo crec que ja s'han emancipat del poder institucional i han esdevingut un poder que funciona per si mateix i, òbviament, amb unes dinàmiques ultracapitalistes, però que ja tenen el seu engranatge i que s'incorporen de diferents maneres i en diferents experiències i cossos. I a mi això ja em sembla l'última perversió de les perversions, que és ja no us dono les tisoretes perquè vosaltres em talleu el vestit, sinó que jo ja mateixa amb les tisoretes em poso una sèrie de pròtesis i coses perquè ho diu una imatge de no sé on, de no sé què. Estem enganxats a la catarsi, estem enganxats al subidon, al moment en el que realment l'obra de teatre està al seu màxim, no? O sigui que hem esdevingut tots, d'alguna manera, actors i espectadors en el mateix cos, no? Vols dir alguna cosa així? Sí, sí. Bueno, ho deia Boal, no? Parlava de l'espectactor. Estem en una deriva molt perillosa. Aviam. Sí. Aquest matí, o ahir, no sé, es va tirar un home perquè l'anaven a desnonar. Aquest home no feia teatre. Aquest home es mata perquè no pot viure més o no pot viure com la societat li està demanant. Aquest home fa teatre. És a dir, té tota la meva simpatia i el del desnonament no té nom. Però suïcidar-se és el primer acte teatral. És a dir, aquí us quedáis. És un acte molt espectacular, és a dir, és molt clar el missatge que estàs donant. Té dues vessants, un acte molt fet pels altres i un altre vessant és la baixada de taló. És a dir, hi ha una cosa que no vull veure. I com no la vull veure, la manera més immediata de no veure-la és el suïcidi. Us recomano, perquè aquí entrem en un terreny delicat, però molt interessant també, us recomano, de fet, qui vulgui seguir amb aquest fil, el Manuel Guerrero i l'Helena Serrano els van convidar per parlar a l'Escola de Pensament sobre si el suïcidi era el veritable problema filosòfic com es pregunta Albert Camus al mite de Sísif. Han sortit moltes preguntes, molts fils, no sé si voleu recuperar algun. S'ha parlat de virtualitat, jo no sé si la virtualitat sempre està confrontada amb la realitat. Jo no sé si que se't trenqui un amic amb una pantalla de Zoom i plori, t'expliqui el seu problema i que això d'alguna manera no vagi a més, tot i que sigui a través d'una pantalla virtual, és menys real que anar a segons quines menjars, reunions, on tu veus persones que estan menjant al costat teu, a vegades de la teva pròpia família, i no sé si hi ha molta més interacció que amb aquest amic. És que ja no hi ha una divisió entre real i virtual, no hi és ja. I després s'ha parlat d'allò públic, i què és el públic? Està encara en confrontació, aquesta paraula, no? Hi ha una confusió entre públic, entre allò privat, entre allò íntim, s'ha confós tot, no? Però està encara en confrontació, està en guerra. Encara al diccionari un home públic vol dir una cosa i una dona pública vol dir una altra molt diferent. Per tant, són temes interessantíssims i que tenen a veure com escenifiquen encara el món. No sé si hi ha més intervencions, segur, més preguntes, més fils. Per aquí. Hola, moltes gràcies. A veure, una reflexió, però parlem de transversalitat i d'aquesta connexió actors, espectadors, d'aquestes fronteres que ja no existeixen, i al mateix temps estem tots plegats de referents, ja siguin referents que heu citat vosaltres, artístics,
referents literaris, i si parlem ara amb les noves tecnologies, referents, el que en diuen influencers, etc. I la reflexió és una mica com pensem que certes fronteres ja no existeixen o són molt més transparents, i al mateix temps hi ha una distància immensa i continuem amb una certa iconografia i una certa admiració i creant aquestes distàncies i aquestes servituds, una mica també respecte a altres referents. Al final no ens desapalleguem del tot. Hi ha una mica aquesta reflexió i a veure què en penseu. Home, jo em qüestionaria si són servituds o els referents són indispensables. És a dir, entendre la història de l'art té a veure amb una sèrie de trencaments i d'expansions que tu pots fer gràcies als teus referents. I si no és que som ingenus, qualsevol artista visual, escriptor, dramaturg, no existeix sense 3 o 4 referents i tots són producte d'aquests referents. La diferència és que en literatura, per exemple, és propi dir-los i cada escriptor dirà mira, jo bec d'Agustín Fernández Mayo, Brossa, no sé què, Chantal Maillard i els que siguin, no? I, per exemple, en arts visuals no es porta dir les teves referències, però hi són igualment i qualsevol persona que tingui la mirada entrenada veu una pel·lícula o una peça d'art i sap dir quines són les 3 referències que té aquell artista per arribar allà on està. Per tant, no és cap servitud, és gràcies referents, gràcies a vosaltres, haver combinat les vostres influències més afegit la meva biografia, us puc crear la meva obra. Qui no sigui conscient de la, si vols, tradició, és incapaç de trencar la tradició. És a dir, els artistes que són més punta de llança i que més innoven sempre són els més conscients de la tradició. I és així. I si no, hi pot haver casualitats biogràfiques o aquell historiador de l'art que de cop troba no sé qui a Nova Guinea que fa no sé què, però allò ja és sortir de la teva tradició, anar amb una altra, i aquí entraríem en un altre debat, però la creativitat funciona, és un pur exercici de mescla i recomposició i no té més que això. El que passa que està d'alguna manera atravessada de mites romàntics. Altra cosa és la veneració, que la veneració seria aquell qui copia. Un artista normalment no venera els seus referents, els té perquè els usa, però no els venera. Els qui veneren els seus referents normalment són aquells que repeteixen una fórmula i per tant per això és veneració i no és innovació. Jo ho situaria així. No sé com el Roger, per exemple, situaria la qüestió. Sí. Molt bé, gràcies. L'André Malraux deia això de la tradició no s'hereta, sinó que es conquesta. És una lluita constant i d'aquesta barreja, fins i tot d'aquesta emancipació de la pròpia tradició. En aquest sentit hi ha un llibre actual molt interessant del Lluís Calvo, que es diu Els llegats, que parla d'això, com dialogar amb la tradició, però no posant-la en un altar, i aquí vaig al Roger, sinó moltes vegades com un acte de profanació, que és com alguna vegada has descrit la teatralitat que t'agrada fer. Com dialogues amb la teva tradició? Sí, jo estic plenament d'acord. No hi ha possibilitat de referir-se a tradició si no és des de la profanació. Aquest seria un bon titular, Surt el periodista, te l'agafa. Home, m'ha vingut al cap una anècdota, així, potser per acabar, que li preguntaven a Lars von Trier quina relació havia tingut amb Bergman. I ell va dir, sempre ha sigut com un fill per ell, mai no m'ha fet ni puto cas. Perquè era conegut que Bergman va tenir 9 fills i efectivament els va tractar com a Lars von Trier. I jo tinc la sensació que és inevitable que aquest traspàs de coneixement, si no té arrossament, és que no és un bon traspàs.
Sí, podríem haver passat de voler trencar la quarta paret a matar el pare o a la mare, no? Una mica. Hi ha temps, hi ha 10 minuts per aquí. No, ja està. Sí. Només volia potser aclarir, estic totalment d'acord amb el tema dels referents i la tradició. Parlava més, per exemple, d'aquesta admiració i aquesta veneració i fins i tot abans parlaves d'Instagram, de Facebook, i com al final el que sembla que estem intentant és una certa igualació i un cert diàleg, i al final moltes d'aquestes coses estan creant unes distàncies molt més grans, i unes veneracions, que no sé si a vegades el diàleg que tenim és la realitat, on al final les icones estan encara molt més disparades del que estaven abans. I això que parlem d'aquestes transferències entre uns i altres, no sé si són la realitat. Era aquesta una mica reflexió. No respecte a la tradició que entenc, que evidentment tots hi bevem, no? Ens entenem. És que potser és que el gran tema aquí és que en un món que ens obliga a la participació, que el gran tema és, que el gran lema és participa, i si no ho fas comencem a tenir problemes, potser hauríem de començar a demanar quina és la participació real, quan una participació és realment efectiva i quan deixa de ser una pura representació teatral. Ahir estava parlant amb la Joana Moll, l'artista Joana Moll, i ella deia, ostres, qualsevol edifici, com aquesta casa, té un pressupost econòmic. Com és que no tenim un pressupost energètic? De despesa energètica. Val la pena tenir tots aquests llums encesos perquè ens reunim nosaltres, tal. Aquesta refrigeració, tal. Potser podríem decidir que a final d'any, deia la Joana Moll, decidim que al Teatre Lliure li posem aquest pressupost energètic. De la mateixa manera que quan s'acaben els calés s'acaba la programació, quan s'acaba el pressupost energètic tanquem la sala. I jo me'n vaig anar a casa i vaig dir, hòstia, molt interessant aquesta història, però potser també ens hauríem de plantejar un pressupost participatiu. És a dir, aquí se us demana que participeu, que dieu la vostra, que opineu, etc. I hi ha 50 mecanismes perquè els espectadors del Teatre Lliure enviïn les seves opinions i enviïn coses a Twitter i el Teatre Lliure ho posa a la pàgina web i ha agradat tant aquest espectacle i tal. Hi ha tota una economia de la participació en la qual participem però de la qual mai no tenim el control. Mai no sabem fins a quin punt és real aquesta participació. Mai no sabem fins a quin punt el fet que vosaltres parleu generarà un diàleg o quedarà com una cosa, com aquesta ritual de la cultura, en què no pot ser que una xerrada que fem l'Alícia, l'Albert i jo al final ningú parli. Jo estic segur que a mi m'ha passat alguna vegada d'estar on esteu vosaltres i agafar el micro i fer una pregunta perquè penso, si no quedarem malament, no? Serà una cosa molt incòmoda. Però una pregunta, què s'entén per participació? Perquè participació pel fet d'alçar la veu o fer un clic en un lloc, això pots entendre com a una certa, diguem, expressió pública, però el fet de només per mi llegir o escoltar algú i que això mogui alguna cosa en mi, en el sentit que em faci pensar i arrel d'això es produeixi algun tipus de canvi, això és participació. O sigui, què entenem per participació? Perquè per mi hi pot haver una participació que és fer un like a no sé quina causa, i amb això hi ha una obra d'un artista que admiro, que és amic, que és l'Adrián Melis, que va agafar tots els likes que estaven a sobre d'una notícia sobre un conflicte realment polític seriós, que no ve el cas d'aquest país, que estava a Marroc, que realment afectava moltes persones, va agafar tots aquells likes, van fer estatuetes de likes així
i els va enviar allà a que els hi tiressin. Molt útil, no? Si està morint gent o passant gana o el que sigui, no? I aquí teniu la nostra participació com a observadors blancs de classe mitja, etc, que ens fa molta pena això que us passa i fem així, no? Doncs toma, tots aquests allí, cap allà, no? Per tant, això seria una obra molt clara en relació al que és la participació buida absolutament, no? Per mi, participació és sortir d'aquí amb una idea nova que em fa començar a activar les coses de manera diferent o establir lògiques diferents i fins i tot una paraula nova que tu em diguis o una reflexió nova que tu em facis, això és participació en tant que jo tinc una eina nova per interpretar la realitat. No sé tu què en penses de la participació. Estic absolutament d'acord. La participació no va directament lligada amb el moviment. Jo crec que qualsevol persona que hagi estat aquí ha participat encara que no hagi obert la boca. Encara que hagi estat dormint, encara que hagi estat dormint des de cantar fins que s'encenguin els llums. Clar, home, reivindicar el concepte d'escolta, no? En aquesta economia de tots parlem, tots exposem-nos, jo crec que també és un gran tema. I lligant amb el que deia el company, no? Sobre la distància, jo crec que també hi ha una diferència, perquè hem anat a participació, és un tema molt interessant, però sobre la tradició hi ha una confusió també entre l'admiració, que és una mirada cap a, i això és una mirada a una tradició en la que pots dialogar, amb la idolatria, no? Que és una mirada que no pot estar dirigida, ja no és una mirada, perquè és això, no? És veneració, no? I admiració i idolatria jo crec que també estan en disputa. Crec que hi havia per aquí una intervenció. Bueno, no, jo us volia fer una pregunta a l'entorn del que ha passat abans, no? Que has comentat que, sens dubte, que l'acte del suïcidi és un acte teatral i des del meu punt de vista de teatre de denúncia, però s'ha sentit això que és tan bonic sentir el teatre, no? I és que tot fa una mica així. I crec que el problema per què ha passat això i el mateix que acaba de passar ara amb la participació és que hi ha una confusió de conceptes i que de vegades quan utilitzes la paraula teatre, per exemple, ara abans l'has utilitzat en una altra accepció i res, que m'agrada molt que facis trampes, però que m'agradaria que em fessis un parell de descripcions de què és per tu el teatre, no? Aquesta no me la sé. Bueno, no som, és a dir, no som bàsicament éssers teatrals, és a dir, no és inimaginable l'ésser humà, ja no sense els teatres, que això m'és igual, sense la capacitat d'incarnar un personatge. I jo diria, amb Goffman i companyia, d'encarnar-ne molts. Si només ets capaç d'encarnar-ne un, ets un boig, et tanquen. Si ets capaç d'encarnar-ne molts, comences a fer teatre, comences a ser capaç de jugar. El problema, i és una cosa que a mi em sembla que per això és tan important tenir sales com aquesta, és que no som conscients de que som éssers bàsicament teatrals. Hi ha qui creu realment que és una dona. Hi ha qui creu realment que és un home. Hi ha qui creu realment que és d'esquerres. Hi ha qui creu realment, no sé, creiem tantes coses. I jo crec que una sala com aquesta ens ensenya a descreure. Per això és tan important, a descreure de nosaltres mateixos. A entendre que és mentida. I és mentida que tu siguis una dona encara que hi vagis disfressada. Ha quedat bé? Jo crec que sí. Sí, ara cito jo a Plató i ja ho tenim tot, no pateixis. De fet, aquesta és l'excepció que fa Plató quan parla de teatrocràcia a les lleis. En parla de teatrocràcia a Plató perquè entén el teatre simplement com un sinònim de simulacre, del joc de les ombres. Però el teatre són moltes altres coses, no? No només és mentida, no només és simulacre, també és la veritat de la mentida.
o no ho sé, però com a mínim segur que no hi ha només una excepció. Aquestes són les preguntes que volíem deixar a l'aire. Hem d'acabar. Tornarem a l'octubre a l'Escola de Pensament. Jo començava amb aquesta quarta paret del Chalandon que deia la quarta paret es la que impide que los actores hagan el amor con el público. Nosaltres no volíem anar tan enllà, però una mica sí. Volíem fer una mica l'amor amb tots vosaltres. Gràcies, Alicia. Gràcies, Roger. Moltes gràcies a tots.